i acompanyants. És la veritat que m'ompli de moltíssima satisfacció i m'emociona veure com està aquest auditori. Benvinguts tots, senyors regidors i regidores de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes, representants de les associacions culturals, cíviques, esportives del nostre poble, per supost, com no pot ser d'una altra manera, premiats i acompanyants i familiars, veïns i veïnes de la Llosa de Ranes. Avui tots celebrem la festa del poble valencià. Avui celebrem l'entrada de Jaume I en València en 1238. Molts anys han passat i molta història ens contemplen des d'entonces. Però queda encara molt de treball, molt de camí per fer per al nostre poble. Des d'aquell moment hem construït un poble solidari, per a mi i jo crec que per a tots, un gran poble, el nostre poble valencià. Però com dic, encara estem fent camí per a un gran poble, el poble valencià dins d'un gran projecte, un país com el nostre, Espanya. Els valencians i valencianes contribuïm i hem contribuït molt a fer un gran país i anem a seguir-ho. No fa encara uns dies, des de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes, ens comprometíem en l'Associació de Juristes Valencians en l'adhesió al seu manifest, al igual que han fet moltíssims altres pobles de la comunitat valenciana. Un manifest que demana continuar en aquest treball de la nostra autonomia. El que està demanant és el nostre dret civil valencià, que els valencians i valencianes puguem legislar el nostre dret civil, al igual que es fa en altres llocs. Per això, en pròxims dies, en el nostre Ajuntament, es proposarà al plenari l'aprovació, esperem per part de tots els grups, d'aquesta adhesió a aquest manifest en defensa del nostre dret civil. Com dia, som un gran poble en un gran país i amb el diàleg, amb el consens, amb la cultura del pacte, seguirem continuant fent gran el nostre poble i fent gran el nostre país, Espanya. Avui, a més, des de la Llosa de Ranes, celebrem el nostre particular 9 d'octubre. Un 9 d'octubre en el que tinguem la voluntat, tots els representants polítics, de fer un homenatge a totes aquelles persones que d'octubre a octubre ens fan sentir molt orgullosos de ser fills d'aquest gran poble com és la Llosa. Avui anem a donar premis al futur que tinguem i que hem vist avui passejat pels nostres carrers, als nostres estudiants, però també, a més del futur, anem a donar premis a la cultura amb persones que porten gran trajectòria, com és en el teatre, en el cas de Pepe Amat. Anem a donar premis a l'esport, tinguem grandíssims esportistes que han sigut campions d'Espanya, subcampions europeus, com Vicent, campions mundials per equips, com el cas de Marià. La veritat és que ens sentim, com dia, orgullosos de tots ells, perquè ells representen allà on van, en cada moment, al poble de la Llosa de Ranes. A tots els que fem dia a dia gran este poble. També anem a fer un homenatge a aquelles persones que durant molts anys han participat de manera desinteressada i altruista en una de les nostres grans tradicions i grans festes, com és la romeria de Santa Anna. I avui tindrem a persones que han estat més de 20 anys en aquesta gran festa, com dic, de la nostra romeria i que ells han contribuït de la mà en el seu dia del tio Batiste, vinguent de fora d'un altre municipi, no els ha importat any darrere any poder fer gran la nostra festa. I per això també anem a fer-los un, crec que merescut homenatge després de tants anys. En definitiva, i per acabar, no vull que estendrem més, vull donar-vos les gràcies i l'enhorabona a tots els que avui sou premiats,
També demanar disculpes per algunes de les invitacions que han pogut produir-se no en el temps i la forma que venen desitjat. És cert que l'Ajuntament de la Llosa de Ranes no compta en un departament que s'encarrega de rebre la informació i de gestionar-la. Ho tinguem que fer de la millor manera i a voltes no ens arriba la informació per el conducte adequat i de la manera correcta. Per això, si alguns en algun moment heu pogut sentir que no ho hem fet correctament, us demano disculpes i procurarem l'any que ve millorar. Per això estem, per a fer les coses de la millor manera possible. Però el que sí que hem tingut i tinguem és la voluntat ferma de continuar en aquests premis donant a aquells que són un model a seguir per a tots nosaltres. Jo almenys ho veig així. Tots els que avui aneu a ser premiats, en companyia dels vostres familiars, que també són mereixedors d'aquest premi, vull donar-vos la més sincera enhorabona, les gràcies per fer gran el nostre poble, perquè allà on esteu, en les vostres activitats, allà on se vos ha reconegut, allà on heu guanyat, el poble de la Llosa, gràcies a aquest esforç i gràcies al vostre treball, ha sigut reconegut i ha aparegut en el més gran. Sou verdaderament vosaltres els que feu gran este poble, com dia un model a seguir i, per la meva part, la més sincera enhorabona. Ara, per a donar ja pas a l'acte protocolari d'entrega dels premis, vaig a cridar a tots els regidors i regidores de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes perquè este premi el dona l'Ajuntament i qui millor per a fer i compartir esta entrega que els seus representants. Per tant, senyors i senyores regidores, si voleu acompanyar-me així, per favor. I ara sí, ja anem a passar a fer entrega dels premis, per favor. Bon dia a tots. I un any més celebrem el Dia de la Comunitat Valenciana i, com és tradició al nostre poble, anem a fer entrega dels Premis 9 d'octubre. Els premis consisteixen en reconèixer la trajectòria dels estudiants, esportistes i entitats cíviques de la nostra localitat que, dintre del seu àmbit de treball, dedicació i actuació, han obtingut resultats notables i que, a continuació, passem al seu nomenament. Els premiats són els següents. En l'àrea d'educació farem entrega del Premi Sant Bori als xiquets de la classe de primer B del Col·legi Crist del Miracle. Xiquets Diego, Mateo, Rocío, María, Mar, Cristian, Paula, Irene, Lucas, Javier, Ayelén, Ana, Axel, Aina, Adriana i Mohamed. Crec que no em veig a ningú. Blanca Aparicio.
Rebran el premi pel rendiment acadèmic d'educació primària Andrea Arándiga Terol. Marc Arnau Castro. Andreu Estornell Aznar. Carles Garrido Benito. Abel Pons Gascó. Guanyador de la primera fase de la Olimpiada Matemàtica, Carles Balbuena Santamaría. Finalista a l'Open Nacional de Matemàtiques i nou membre del Stalmar, Arnau López Guitar. Menció honorífica en educació secundària obligatòria, Carla Terol Gil. Gemma Terol Beiber. Matrícula d'honor en grau mitjà de Sistemes Microinformàtics i Xarxes, Cristian Llopis López. Matrícula d'honor en batxillerat, Ana Isabel Jorques Pérez.